Què és el que més t'agrada? La teva gran passió, allò que et fa sentir content i et motiva de debò. Explicar històries, construir robots, dibuixar monstres, inventar cançons, potser provar receptes, passejar pel bosc, fer trucs de màgia o preguntar-ho tot. Il·lusiona't i surt a veure el món. Apassiona't i busca els teus colors. Il·lusiona't i surt a veure el món. Apassiona't i troba els teus colors. Pensa que a vegades algú no t'entendrà. No em facis cas, escolta el cor, posa't a caminar. Ja sé que no és tan fàcil, també hi ha mals moments, però són part de l'aventura, si en pots aprendre d'ells. Il·lusiona't i surt a veure el món. Apassiona't i busca els teus colors. Il·lusiona't i surt a veure el món. Apassiona't i troba els teus colors. Surt a buscar la sorpresa i segueix les ganes de descobrir. Si comparteixes el que has après, el món serà més bonic, així que